En Jordi Pereira és enginyer mecànic però es dedica des del 2013 a la divulgació científica, quan va obrir el blog Ciència de Sofà. Hola, científicos de Sofà, soy Jordi Pereira, el autor de Ciencia de Sofá, y hace un tiempo que me preguntáis si podría hacer un vídeo explicando cómo hacer cristales en casa, así que hoy os quiero enseñar cómo hacer cristales azules como este. Es posible que este tipo de cristales azules os suenen de algo porque están hechos de sulfato de cobre, que es la misma sustancia que Martí y Ter utilizaron en un vídeo para hacer un colgante. El blog va començar només amb imatges i text, però ara Pereira utilitza també l'audiovisual per arribar a nous públics, un coneixement que transmet des de casa seva. Els vídeos cristalls, per exemple, és perquè sempre m'han agradat molt els minerals, però a Eivissa, encara que hi ha alguns minerals por ahí sueltos a certs llocs, no trobes cristalls molt grossos, perquè al final els minerals són cristalls de diferents substàncies. Per tant, la motivació per fer aquest vídeo era una mica crear els teus propis cristalls quan no els trobes en el teu voltant. I aquell vídeo va funcionar molt bé, a la gent realment li agrada aprendre a fer aquest tipus de coses que... Això, que són conceptes científics molt bàsics, però que tenen un resultat molt, molt vistós. En menys de 5 minuts explica el seu vídeo com cadascú pot fer des de casa seva els seus propis cristalls. Necessitareu uns 75 gramos de sulfato de cobre per cada 100 mil·lilitres d'aigua per a saturar la solució. Al setembre del 2015 va publicar el seu primer llibre, L'univers en una tassa de cafè. L'univers en una tassa de cafè és un viatge a través de les històries d'astronomia i ha de pas aprofitar per explicar conceptes de l'astronomia. Amb aquest llibre el que volia era intentar ensenyar al públic com han canviat des de que va començar a ser humà a vora cel i només veiem uns puntets brillants i ja està. A tot el que sabem avui en dia, que sabem que allí fora hi ha estrelles de diferents tipus, hi ha forats negres, que vivim en una galàxia, que hi ha mils de milions de galàxies, i tot aquest viatge que ha fet l'humanitat a través de la història, tot el que ha hagut d'inventar per poder investigar-se i descobrir totes aquestes coses, és una història que és fascinant, i això és el que vull transmetre en el llibre. Pereira està interessat sobretot en la geologia i l'astronomia, col·labora amb diverses publicacions i també desmunta teories pseudocientífiques. Al final això és un fallo, jo crec, a nivell bàsic de sistema educatiu, diguem. O sigui, en el moment que pot venir algú i dir-te que la Terra és plana i tu t'ho creus, allà algú ha fallat durant el camí de la teva educació i no has obtingut els coneixements de pensament crític necessaris per poder desenvolupar-te d'una manera normal a la societat. I per desgràcia això passa molt, hi ha molta gent que s'aprofita d'aquesta falta de pensament crític de la societat per treure profit d'ell. Bueno, la Terra és plana, o sigui, la conspiració de que la Terra és plana, dins del que és un poc innocua. O sigui, si algú pensa que la Terra és plana, bueno, allà ell. El que passa és que aquest tipus de coses t'obrin les portes a creure en coses que sí que poden ser perilloses, com gent que te ven cures per el càncer que no són, i aquest tipus de coses que sí que tenen un perill real. El jove divulgador està a punt de publicar el seu tercer llibre i serà amb l'editorial Paidós, la mateixa dels seus dos primers llibres.